Metatec Sinov es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el herbicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología ColzActive, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metatec Sinov, en Agrosafor. Agricultor, en Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Dow Agrosciences, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow Agrosciences, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En Agrosafor, calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-80-20-87. Agrosafor con Rundup, Sango y Down AgroSciences patrocinan el tiempo. Deixa impulsament d'aire fred que des de la zona del nord de la península s'ha desplaçat per Catalunya, després ha arribat a la Comunitat Valenciana, ha donat algun canvi de temps però molt poc important. Apenes tenim constància d'algun ruixat en les zones de més interiors de Castelló i a la resta de la comunitat hem tingut alternança de núvols i clars. En algunes zones han arribat a caure 4 gotes i això sí, hem tingut temperatures més baixes. Veurem algunes fotografies. La primera es mostra l'halo solar que ahir de vesprada es va veure a la localitat de Gandia, la refracció de ratxos solars sobre els cristalls de gel que formen eixos núvols alts i fan eixe halo solar anunciant eixe canvi de temps. Avui hem tingut el tocumus, com mostra esta imatge que s'enviava des de Gandia a Josep Emili Arias, i podem veure les barracudes disfrutant d'este oratge estable, assolellat, d'este canvi de temps al mateix port de Gandia. A les imatges del satèl·lit Meteosat, avui podem veure eixe embolsament d'aire fred reflectit per aquests núvols que es despenjaven des de la zona del sud de França, passaven per Catalunya i a primera hora de matí ja afectaven les zones del nord de la Comunitat Valenciana. Veiem, ahir tenim eixos núvols que han deixat al voltant registres de 6 litres per metre quadrat a Toràs, a la part alta, a la conca del Palància, i a la resta, ahir tenim eixos núvols que al llarg de la vesprada fins i tot han deixat algun ruixat, però en principi no tenim constància que hagin donat pluges massa importants. Esta passada nit les temperatures han pujat lleugerament. Temperatures mínimes, les més baixes, al voltant de 0 graus que hem tingut a la zona de Vistabella o també a Ademús. D'aixen anem als 4 graus de mínima de Vilafranca, els 5 del Toro i pràcticament a totes les comarques més interiors del centre de València, temperatures entre 5, 8 o 9 graus. A l'interior d'Alacant també temperatures entre 3 i 4 graus a Villena, Pinós o Villar. Ahir se n'anem a això 7 d'Alcoi, és 8 de Petrer o és 9 d'Orihuela. I a tota la franja costanera les temperatures no han baixat en tota la nit, des 10, 11, 12 graus. La més alta d'esta passada nit l'han registrada a Benicarló amb 14 graus. Així a la Safor hem tingut temperatures mínimes sense que massa canvis o una miqueta més baixes que els últims dies, destacant això 11 graus de mínima de Gandia, és 10 d'Oliva, és 9 de Benifairó, 9 de Miramar, a la zona de Marxuquera, prop de Gandia, 7 graus de mínima i 5 graus assegura la temperatura mínima de Barx. Les temperatures màximes han baixat lleugerament, hem notat aquest ambient més fresc que avui arreu la Comunitat Valenciana. Les temperatures més altes, en algun punt de la Ribera, al voltant de 20 graus han tingut al Cira o al Xemesí, que al sud destaquen els 22 d'Elx o d'Orihuela i els 20 de la ciutat d'Alacant. La resta de temperatures del litoral i les comarques més centrals, entre els 15 i els 19 graus, i ambient ben fresquet en les zones de l'interior. No han passat els 9 graus a Morella, a la zona de Vilafranca o també a Vistabella, i temperatures entre els 10 i els 14 graus en les zones més interiors de València. A la Safor, les temperatures màximes també hem notat com han baixat. Les temperatures més altes al voltant des de 9 graus de Tavernes de la Valldigna, 18 hem tingut a Oliva, Gandia, Simat, 17 ha sigut la màxima d'Almoines i 16 la de Barx. Demà encara tindrem presència de núvols, vents de gregal que deixaran la mar alterada, però comptarem d'ací un minutet. Recuerda, en Milar.
un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia, una empresa valenciana con 40 años de experiencia ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia. La previsió per a les pròximes hores encara marcada per aquest embolsament d'aire fred que hi ha a les capes altes de l'atmosfera a 5.500 metres. Avui teníem aquesta bolseta d'aire fred, aquesta goteta freda, per dir-ho d'alguna forma, damunt la Comunitat Valenciana. Demà es desplaça cap a la zona del nord d'Àfrica, quedarà entre les Balears, el nord d'Àfrica i la Comunitat Valenciana, i amb certa entrada de vents de gregal pensem que el cel estarà prou cobert, especialment a la meitat sud de la comunitat, perquè en superfície continuem amb la influència de les altes pressions situades al sud-oest de les Illes Britàniques. Al nord de la península el vent entra de mestral, de tramuntana, però sí, a la Comunitat Valenciana, especialment a la meitat sud, bufarà de gregal amb recorregut marítim i esperem que les zones de la meitat sud el cel estigui ennuvolat i fins i tot puguem tindre algunes precipitacions. A la resta de la península ibèrica, alternança de núvols i clars al nord, possibles precipitacions localment moderades i fins i tot amb alguna tempesta a la zona de les Balears i temperatures, les màximes que quedaran al voltant dels 20-22 graus a les zones del litoral mediterrani, 22 graus de màxima a Madrid, 17 a Bilbao, al voltant de 21 a la Corunya i 26 a Sevilla. Així, a la Comunitat Valenciana està previst que l'oratge es mantinga molt incert, insegur, especialment en les zones de litoral i de la meitat sud, amb precipitacions que al llarg de la nit i matinada podien tocar de refiló les zones de litoral. Fins i tot, és més probable que descarreguen sobre la mar que en terra. A les zones del nord i de l'interior, més sol, amb vents de mestral i les temperatures sense canvis o amb tendència a baixar. Demà de vesprada, escamparan els núvols, deixarà de ploure en les zones de la meitat sud de la comunitat, en les zones més pròximes a la costa, quedaran intervals de núvols i el vent de gregal deixarà la mar més alterada. Quin oratge tindrem de cara al cap de setmana? Sembla que una miqueta variable i insegur. De moment, demà, les temperatures, les màximes més altes, al voltant dels 20-22 graus a les zones del litoral de Castelló. Cap al sud podien tocar també els 20 graus a les comarques més centrals, entre els 10, 18, fins i tot 20 graus a les zones de més al nord de València o les zones més centrals de Castelló, i les temperatures més fresquetes a les comarques de l'interior pujant lleugerament respecte als valors d'avui, al voltant de 16 graus. Divendres es manté aquesta entrada, aquest flux de vent d'origen marítim, humit, que aportarà alguns núvols a les zones del litoral. No obstant, divendres pujaran un poc les temperatures. Encara bufarà el vent de llevant a la meitat sud, deixant la mar alterada, i dissabte i diumenge pareix indicar que poden tindre fins i tot algun ruixat en zones de litoral, però el pluja és molt poc important. Agrosafor, con Rundú, Sangó i Down Agrosciences patrocinen el tiempo. Metatexinov es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el elicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología ColzActive, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metatexinov, en Agrosafor. Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Dow Agrosciences, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow Agrosciences, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En Agrosafor, calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962 80 20 87.